Soc escriptora i editora. Com a escriptora he publicat 6 novel·les i un recull de contes. Com a editora fa poc que vaig començar el 2020, i tinc una editorial que es diu Nits Blanques. En aquesta editorial publiquem ficció literària contemporània del nord d'Europa. Pel que fa al que vaig aprendre a la URB, hi ha dues coses que considero importants. Una és que vaig adquirir seguretat en l'ús de la llengua catalana, que això m'ha servit a l'hora d'escriure, i després, una altra cosa que m'ha servit tant per escriure com per editar, és que vaig entendre què era de debò la literatura. Tant la feina d'editora com la feina d'escriptora són feines que són vocacionals, però no hi ha res millor que poder viure del que t'agrada, poder viure d'una passió, i jo en aquest sentit em sento afortunada. Si hagués de destacar una cosa d'editora que m'agrada, és el plaer de la descoberta, és a dir, acabar de llegir un text i dir: aquest text el vull publicar, i aleshores doncs negociar amb l'agència literària o amb qui faci falta. Pel que fa a la meva feina d'escriptora, el que m'agrada és poder aconseguir arribar amb el text allà on em proposava. Quan vaig acabar la carrera no m'imaginava mai que podria treballar ni d'editora ni d'escriptora, no? Són unes coses que han vingut després. En el cas d'escriptora no m'ho imaginava, simplement perquè considerava que era un món molt difícil d'accedir-hi. I en el cas d'editora és que no passava per la meva ment. Una cosa que voldria destacar, i que jo sempre he trobat positiva d'estudiar filologia catalana a l'URB, són els grups reduïts. Això fa que tu puguis parlar més directament amb el professor, que puguis tenir un tracte més proper, i després, i això és una cosa important, que si te'l trobes pel passadís et reconegui i et saludi.